Passejo per l'entrellat de la memòria, buscant bé records d'infantesa. Els jocs a la plaça Canònic Rodó, al barri del Clot de Barcelona. Les lluites entre companys, sempre apassionades. Les diferents partides, moltes vegades cruels. El futbol al carrer. Carteres i roba sobre les llambordes. Quan encara els cotxes no dominaven la ciutat. Els futbolins i algunes campanes a l'escola, bastantes campanes a l'escola. Els estudis, les males i bones notes, la paciència dels pares, la baldufa, les bales de vidre i la pedra, els jocs de cromos, los juegos reunidos, la vaca, el mocador, la foguera de Sant Joan, els primers petons, el sexe i els primers mastegots. Però els millors records i els millors i les millors imatges segueixen sent les accions contundents i compromeses, les bombes de caca, que varen fer esclatar durant uns dies a les escales de l'església de Sant Martí de Provençals, just al moment quan les beates i els beats sortien de missa. Foren diferents accions contra aquells capellans vividors i de mà llarga, que en robaven els diners que els padrins i altres familiars ens donaven un cop finalitzades els batejos, els casaments, les comunions i fins i tot en alguns enterraments. Atemptats de baixa intensitat, molt baixa, però radicals, que per a tots nosaltres van representar l'inici d'una lluita contra la hipocresia d'uns capellans que vivien egoistament i d'uns missaires que quan els necessitaves no existien. Temps de dictadura i de complicitat religiosa amb el poder, on només els carrers i les places ens servien de refugi, on vàrem aprendre a caminar sols, tots sols, sense cap protecció, dins aquesta immensa i competitiva jungla, dins aquesta immensa i competitiva jungla, caminant sols, tots sols, sols, sense protecció, sense protecció, sense protecció, sense protecció.